Atenent la petició d'una seguidora de les clàssiques, gravo un vídeo en un dia de pluja d'aquest llibre de la Teresa Pàmies. Va ploure tot el dia, que potser ja he llegit en un altre moment, però he trobat que el títol era l'únic que podia triar avui. A l'aventura de l'exili hi vas anar sola. Ara tornes amb fills que no t'ho han demanat. Ara tornes amb fills que no t'han demanat tornar. La padrina t'ho va dir en 1958. Si tornes amb la canalla, ho pagareu car i ells no en tenen la culpa. Encara va néixer un altre fill després d'aquell viatge. Ells no en tenen la culpa. I tu en tenies de culpa? La culpa d'haver perdut. No s'ha de perdre. Els perdedors sempre són culpables. Tu va dir esperant que obrissin la porta del cementiri, on ella t'acompanyà per mostrar-te la tomba de la teva mare. Va reptar-te pel que ella qualificava d'extravagàncies. Et pessigava el braç sense fer-te mal perquè els seus dits no tenien força i rondinava. Estrafolària, més que estrafolària. Li vas fer una foto a la padrina, allà mateix, recolzada a la muralla mora que fa paret al cementiri. La vas retratar i vas reeixir una foto de concurs. Cada una de les 1000 arrugues, les pigues, els pèls blancs de les pigues, el tel dels ulls, la mà en la qual descansava el front, els 4 cabells no tapats pel mocador negre, el gest i l'esguard que seran els teus quan tinguis 79 anys, com ella tenia aquell dia. Els acceptaves, els reptes de la padrina. Era la seva manera d'estimar. Després d'algunes visites, carades i decepcions, arreplegades en la ciutat que el teu llarg exili mitificà, la padrina t'esperava amb un gibrell ple d'aigua, escalfada al sol. Renta't els peus, t'ordenà fent-te seure damunt d'una cadira baixa, la mateixa cadira on ella estava asseguda quan vas arribar. No hi ha millor remei contra la tristesa. Tu li vas dir que no n'estaves de trista, només cansada, però la padrina tenia raó. I si ara hi anessis i ella fos viva, tot renegant per les teves extravagàncies, te tensaria un gibrell d'aigua tèbia per deixar-hi la tristor replegada pels carrers de la teva terra, indiferent al teu retorn. S'ha mullat una mica, però valia la pena. Teresa Pàmies. I la pregunta que us faig és: per què no gaudim de la pluja i ens mullem una estona? Uau! Gràcies per seguir-me.